Meliana és un xicotet municipi de la província de València. Un poble dels de tota la vida. Un poble de gent al carrer, de paella els diumenges, de saludar al veí de dalt, de fer-se unes cervesetes amb la veïna de baix, d'embolar el catxirulo i menjar-se la mona de Pasqua, de fer les estrenes i deixar garrofes en Nadal. Però què seria d'un poble sense les seues festes? La de la tierra, la de la tierra. Z. Dime. Tina. Esta. ¿Cuál? Tobogán. ¡Ole! Hola, Francis, lo.
Molt bona nit a tots, som la Serrat la Mal de Cap i hem vingut a la inauguració d'Estel i ens va donar un poc de festa. Benvinguts a tots i a passar-ho bé.
Tírale. Amb la mal de cap, jo tinc mal de cap. No sé el que ha passat, que algú m'ha despertat. Amb la mal de cap, tu tens molt de cap. És el moment de que ara bufa el vent. 1, 2, 3, aprende.